Raquel, surto a comprar amb els nens. Torno d'aquí una estona. Vale, com si no torneu mai més. Uf, per fi sola. Merda! Oh! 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 Què és això? Quina suavitat! Què és això? Quina passada! No! No! Merda! Què deu ser? Digue! Mi nombre es Ángela, le llamo de Vodafone. El motivo de mi llamada es que estamos ofreciendo un 50% de descuento en todas nuestras tarifas. ¿Tiene usted internet en casa?